Ei, hola, bon dia. Episodi en què la Gavi ha obert una mica els ulls. Ha costat, però... Ostres, pobra Gavi, com l'han adoctrinat, mare meva. No, però terrible, O sigui, com no deixa que la toquin, no es vol menjar el menjar que li preparen. Un cavall se li vol menjar el cap i diu són els dimonis que em tenen mania, no sé què. I en Falco ja veu que no, que diu més que els dimonis jo crec que ha sigut el cavall. Per mi han sigut clau en Falco i la Caia perquè la Gavi comenci a qüestionar una mica aquest odi que té dins. És que quan la Caia li diu digue'm què va fer la meva mare que hagués de ser menjada per un tità, saps? I si no m'equivoco, qui els acull són els pares de la Sasha. Que sort que no saben qui va matar la seva filla, perquè els Hiruzu aquells continuen apareixent, per tant suposo que el tracte no es va trencar. Després hi ha una mica d'embolic a dins les muralles, perquè hi ha gent que no vol l'Eren a la presó, un d'ells en Floch, i la Hansh està una mica a les últimes, no sé si aguantarà gaire més. I si ho he entès bé, també han agafat els voluntaris i els han tancat o alguna cosa perquè sospiten alguna cosa, no sé si el comportament de l'Eren o què. Ja ho anirem veient. Vinga, vagi bé.